Amics i amigues, avui des d'un lloc emblemàtic com és el Pont de Pedra de Girona tenim el periodista Jordi Grau. Benvingut, Jordi. Hola, què tal? Àngel, què tal? Com estan tots? Estem aquí per parlar de 365 dies en Maria, l'últim llibre de l'Àngel Rodríguez Vilagran que ha publicat Editorial Claret. Un llibre necessari, un llibre imprescindible, un llibre divertit, amb una forma que podria semblar, diguem-ne, com un breviari, però que és un llibre que ens explica del què som nosaltres. Què som nosaltres? La devoció a Maria és a les nostres comarques, a la nostra terra, al nostre país, una devoció ancestral, una devoció que es relliga. Què té Maria? Maria té formes diverses, està representada de diverses maneres i totes aquestes maneres ens els explica l'Àngel Rodríguez perquè cada dia, 365 dies a l'any, hi ha una advocació a Maria. Per tant, aquí podem conèixer la història de les nostres Mares de Déu. Hi ha Mares de Déu trobades, hi ha Mares de Déu com la nostra, la Mare de Déu dels Àngels, tenim la Moreneta, totes aquestes i moltes més que no es podrien ni arribar a imaginar són les que surten aquests 365 dies en Maria d'Editorial Claret, un llibre d'Àngel Rodríguez Vilagran que us recomano vivament. Gràcies, Jordi, que vagi bé.